Bueno, anem. Sí. De moment és asfalt. No? Sí. Sí, era bé. Mira, aquesta és la font del Fer. Si no calia dur aigua. Seguim amunt? Som-hi. Oh, quina curva més xula. La curva. Torrentera. Esticar. Hola. Més pujada. Adéu. Molt verd. Sí. El sol. Això sí que és un contrallum. Que avança. Sí, allà dalt de tot. I fa pujadeta, eh? La vista és xula. Mira, he d'anar de puntetes. Pujadeta que acabem de fer. Ja està. Quines vistes més guais. Ai. Quina xulada. El sol allà que crema l'aigua. Al fons és Barcelona. Tota la porqueria. Respirem cada dia. Ja estem arribant. A la torre de no sé què. La torre de l'homenatge, crec que és. Mira. Som-hi? Hi ha el Montseny allà, davant. Què diu? Gossos lligats. Ole. Ja vaig matar-ho. Sí, explica... Bueno, tu ara mateix estàs sobre del cisterna. Ah, aquí. Perquè allà hi ha com una tapa. Allà al terra, allà. Les forques. Ah, Sí, hi havia un lloc on... on els forcaven. Què, anem amunt? Vinga, que ja arribem a dalt. Ara, tira. Sí, ara tornem. Sí, que és broma. Ah. Bueno, la gràcia també és aquesta. Jo crec que hi som, no? El castell és tot això, eh? Ja.
Sí, tu, quina gentada. Sí, hem arribat. Se sentiran aquests. No, Mercè? Hola. Hola! Estàs una mica a prop. Tornem ja cap avall? Anem per l'altra banda? Vinga, adeu! Bueno, ara sí que es nota el desnivell, al baixar. Es claven a les sabates. Es claven les sabates al terra. Res de cap. Bueno, ja arribem al cotxe. Uah. Una riera amb un tubo, quina meravella. És un tubo natural, no? Aquí hem començat i aquí acabem. Ok. S'acabó.